Déus, herois i mites de l'antiga Grècia. El llibre té 9 capítols, que són el cofre de Pandora, l'or del rei Mides, Teseu i el Minotaure, Orfeu i Eurídice, Perseu i el cap de la Gorgona, el vol d'Ícar, la ira de les muses, el mite d'Èdip i el taló d'Aquil·les. Els dos capítols que més ens agraden són el cofre de Pandora. Zeus va dir que els déus no podien anar més amb els homes. A ningú li va agradar la idea, sobretot a Prometeu. Prometeu li va fer una broma a Zeus i li va donar als homes el foc sagrat. Hefest havia conclòs una figura d'una jove bellíssima. Tenia tots els dons. S'anomenava Pandora. I Zeus en un cofre va posar tots els mals del món. Li va regalar a Epimeteu la bellíssima Pandora, amb el seu cofre. Zeus li va dir a Pandora que mai obrira el cofre. Una nit a Pandora li va entrar la curiositat del que havia dins del cofre. El va obrir i van eixir tots els mals del món. I el taló d'Aquil·les. Fill de Barelle, rei dels Mirmidones en Cíntia, i de Tetis, una nimfa marina. Aquil·les era considerat invencible, però no immortal. Enfurida, Tetis els va abandonar a ambdós, i Barelle va substituir el taló cremat d'Aquil·les per la taba del gegant Amisó, famós per la seva velocitat. Jo recomano el llibre perquè és entretingut. És molt interessant M'agraden tots els mites. i m'agrada la mitologia.